Yep, Déu vos guard. Anem a fer un nou unboxing pel canal, aprofitant que m'ha arribat a les mans un teclat per un altre projecte que portarem en breu. Doncs avui farem un unboxing d'un teclat mecànic marca Trust de 40 euros per veure si val la pena o no val la pena un teclat mecànic tan barat. Anem a obrir-lo. Té un precinto aquí al lateral. L'unboxing no és res d'altre món. Cap mena de protecció. Que connectis i que amb la tecla FN fas altres funcions. Que té 20 modes de LED RGB. Breu i concís. Ara és un teclat de perfil alt, les tecles, però amb això no sé com es diu, que es veu... Si en lloc de quedar enfonsades en la carcassa, queden sobresortides. Sé que té un nom, però ara no em surt. Teclat mecànic, porta una eina per treure les peces, les tecles. Xup. Switch vermell, però no és Cherry MX. Això dels teclats mecànics ja ho comentarem algun dia. Bueno, de fet ja ho vam comentar en el vídeo de teclats. Vale, els teclats mecànics, el que va dins es diu Switch, i eren propietat d'una empresa que es deia Cherry MX. Tenia la patent durant molts anys en exclusiva, i finalment es va alliberar la patent i ara ja hi ha diverses marques, i el codi de colors normalment les altres marques limiten. Aquests no porten Cherry, porten... No sé quin nom amb una O. Omen, Ome... Outemu. Switches Outemu vermells. Que suposo que seran com els Cherry MX vermells. Que són els que la majoria de gamers trien. Té bon tacte. Per sota deu tenir les clàssiques dues potes. Només té una sola mida, a vegades tenen dues mides. Bé, compleix. De sota compleix. Tot llis, dues potes, unes gomes bé. Cable també és cable d'aquest trenat del que s'utilitza avui en dia. Sembla prou resistent. Escriu bé, escriu bé. Té bon tacte. Una mica sorollós. El disseny de les tecles una mica estrany. Aquí la fila de números deixa molt espai a la tecla. No sé per què deixa tant espai. Curiós. Anem a connectar-lo, aviam què tal va l'RGB. Vale, ja el tenim connectat, ja s'encès amb un munt de lluminari RGB. La veritat és que la llum és potent. Bastant més potent i més definida que la del meu teclat Razer. Sobretot les tecles, les lletres es veuen superbé. Bé, bé, té bona pinta. Anem a obrir algun programet d'escriure. Té bon tacte i escriu bé, la veritat. Sé que el tacte és com una mica estrany. Plàstic, no sé. No sé si és molt bo. No és PVC. Ja ho té... doble...
un plàstic per dins i un plàstic diferent per fora. Això és l'indicatiu de que no és una única peça robusta i es desgasten més ràpid. Però bé, per 40 euros... Per 40 euros no crec que es pugui demanar molt, tampoc. El que sí que vaig observar als comentaris d'Amazon és que molta gent deia que al cap d'un any els hi començaven a fallar tecles. Per tant, tingueu-ho en compte de que pot ser que al cap d'un any us quedeu sense teclat. Els indicadors estan en un lloc una mica estrany. Aquí, al costat de les fletxes, del bloc Maius, no té teclat numèric, estan keyless. I les altres dues llumetes, una és per si bloqueges la tecla del Windows, que es deu fer amb FN tecla del Windows, poder? Sí. Per quan està jugant, no apretar-lo sense voler que se t'obri el menú del Windows. La veritat és que estan en un lloc una mica estrany, aquestes llums. No m'acaba de convèncer. I a l'RGB suposo que això hi deu haver un software que et deus poder instal·lar. Però la veritat és que no l'instal·laré pas. Se diu il·luminació personalitzable, per tant entenc que sí. Sí que he vist que amb el mateix teclat pots canviar alguna coseta, anem a provar-ho. És amb el botó aquest d'aquí. Mira, sense ni FN ni res. Vas apretant i va canviar el patró. Va canviant el patró. En vídeo em sembla que es veu pitjor de com es veu en realitat, eh? Menys com veig aquí la previsualització del que estic gravant fa com una pampalluga. La realitat no es veu tant, es veu una onda molt més fluida. El parpelleig aquest que fa en pantalla no el fa. 20 modes, no crec que els hagin passat, eh? Un. Ah, no, és que encara estan canviant. Hi ha gent que té moviments així sempre. No sé com poden jugar així, tu. Veus, ara aquest és estàtic. Totalment. I en canvi està fent una pampalluga en pantalla. Ara diria que sí que els devem haver passat tots. Vale, no sé molt bé com es customitza. Però bueno, com que no és per mi aquest teclat... Doncs el seu propietari ja farà les indagacions necessàries. Òbviament per tenir com a primer teclat, aviam, si vas amb un pressupost ajustat i te l'agafes al comprar-te ordinador, que és el cas d'aquest teclat, doncs pot ser una molt bona opció. Per només 40 euros tens un teclat mecànic. Ara, per tenir com a teclat sempre... com a únic teclat, ho hauria de valorar utilitzant-lo durant un temps, perquè si no, seria enganyar-vos. I potser us dic que sí que us va fantàstic i després li trobo alguna pega que fa que sigui una merderada. A primer cop d'ull em sembla un bon teclat. La carcassa és com... no metàl·lica, però tampoc com de plàstic barat, us veu així, de plàstic dur, plàstic bo. I el tacte és agradable. La construcció sembla bona. Ara, tants comentaris que diuen que al cap d'un any comença a fallar una tecla o una altra, doncs és probable que sigui verídic. I per tant, un teclat que duri només un any i comenci a fallar no es pot dir que és un bon teclat. Per tant, que sapigueu que aquest teclat Trust pot donar el pego. Sembla ben construït, és un teclat mecànic. Amb switches vermells que van bé pel gaming, possiblement una mica sorollós. Si heu de compartir oficina, doncs tingueu un compte. També depèn de com teclegeu. Hi ha gent que tecleja fotent unes castanyes de por, hi ha gent que és més sutil. Vale? I poca cosa més.
D'acord? Fins aquí aquest vídeo d'unboxing, que avui per fi sí que serà un vídeo molt més curtet que la majoria. Apa, vagi bé. Adéu.